El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Com esteu? Benvinguts en un dia de núvol i pluja a Europa 50. En la Unió Europea viuen al voltant de 8 milions de persones en situació irregular. Els mal anomenem immigrants il·legals. Aquestes persones arriben de manera clandestina a la Unió Europea amb l'esperança de trobar una feina i vida millors, però un cop aquí són carn de canó de l'explotació laboral, amb sous més baixos, jornades més llargues i pitjors condicions de treball. La paradoxa és que, en la majoria d'estats membres, fa falta mà d'obra per cobrir determinats llocs de treball. El Parlament Europeu ha debatut recentment i precisament un informe sobre l'explotació laboral d'aquests treballadors. En resum, el document ve a dir que s'han d'unificar les sancions contra els empresaris que els contractin. Evidentment, la Unió Europea és sensible amb la situació dels treballadors sense papers, però rebutja la immigració legal com a il·legal que és i aposta, en canvi, per la contractació amb origen i l'ajuda al desenvolupament com a solucions. No sé què en pensareu vosaltres, però recentment el Parlament Europeu va aprovar la directiva del retorn d'immigrants. La votació va ser molt ajustada, amb els grups de dretes i esquerres molt dividits. I també us recordem que el juny de 2009 són les eleccions. Aneu a votar, perquè aquests comicis decidiran en gran mesura les lleis que s'aprovin durant els propers anys. Per mesurar l'impacte ambiental es fa servir una unitat de mesura anomenada petjada de carboni, que són les tones de diòxid de carboni que genera la nostra activitat. El Parlament Europeu, en la seva lluita contra el canvi climàtic, s'ha compromès a reduir un 30% la seva petjada de carboni abans de 2020. Els principals líders parlamentaris ja estudien quines mesures serien convenients adoptar a partir de l'any vinent. I nosaltres també podem reduir la nostra petjada. Uns curiosos dibuixos sobre una família que són una barreja entre els Jetson, Los Increíbles i la tribu de los Brady ens demostren com fer-ho. I'm going to go to the hospital.
I després d'aquests dibuixos animats acabem el programa d'avui. Esperem que us hagin agradat. Nosaltres marxem, però tornem aviat. I recordeu, ens podeu veure sempre que vulgueu si ens visiteu a internet, a la nostra pàgina www.molatv.cat. Fins la propera, europeus!